Hola, em dic Àlex Sánchez i sóc consultor de l'assignatura Inferència Estadística del màster de Bioinformàtica i Bioestadística. La inferència estadística és la ciència que ens permet prendre decisions en presència d'incertesa. És una ciència clàssica i, de fet, es va desenvolupar al llarg del segle XX, va començar el segle XIX, però avui en dia, gràcies a l'aparició de fenòmens com el Big Data, està prenent nous impulsos i, per tant, podem considerar que és una ciència del tot actual. Els estudiants d'aquesta assignatura, què hi aprendran? Bé, els estudiants d'inferència estadística aprenen dues menes de coses. Aprenen principis bàsics de les lleis que governen l'atzar, per una banda, i per altra banda aprenen les eines amb què podem treballar amb les dades. És a dir, hi ha una sèrie de tècniques que convé conèixer, que s'utilitzen en el dia a dia i juntament amb els principis el que se'ls ensenya. Per què és important estudiar-la? La inferència estadística està a la base de la majoria de les assignatures que es treballen al màster. És per aquest motiu que, com se sol dir, the more the better, perquè quanta més se'n conegui, més fàcil serà d'aprendre la resta d'assignatures. I dins del pla d'estudis del màster, quin paper té l'assignatura? La inferència estadística s'explica al començament del màster, atès que està a la base de la comprensió de la majoria de les assignatures, sobretot de les assignatures d'estadística. Així doncs, podem dir que hi té un paper fonamental i una bona comprensió ens ajudarà a entendre i a aplicar la majoria de les assignatures. Quins elements innovadors s'utilitzaran? Els elements innovadors d'aquesta assignatura apareixen en considerar que es tracta d'un màster interdisciplinar d'estadística i bioinformàtica. Per tant, el mateix fet d'aplicar la inferència a problemes de bioinformàtica es pot considerar clarament innovador. A part d'això, naturalment, com a bioinformàtica s'utilitzen tota mena de TICs, des de per l'anàlisi de dades fins per la generació, de manera que es fa una cosa prou diferent com per poder-ho considerar innovador.